A Manyaga eixa nova germana i ja no podran dir que estan sols, perquè els sons venen d'una ànima i, doncs, penetren en l'entreespai sense cap posició i enfilen els passadissos flotant entre els mugudissos neutrons i neutrins que senten a llur manera matèrica el frisar de la música que dins en dins se'ls hi fica sense que ni ells mateixos acabin de saber com i me'ls va desentropint. I així es van desentropint com un arbre en primavera. I així es regenera el vell material de la posta, que és matèria composta d'un grumoll d'espai, de temps, de pols, d'estels, barrejada amb àtoms A, d'esperit. I esperit amb el sentit més normal de la paraula. És el sentit que sentim en els espais del cervell i inclús el cervell d'ocell que m'ha tocat a la rifa. I el sentim també igualment el cor del fetge o d'on sigui que s'hi estigui el sentiment i el sentim i el sentir-se el sentiment, que és el sentit principal del terme espiritual. I és per això que l'insult, quan li diuen poca pena, és profund i sap tan greu. I en dir-lo el pots trobar lleu com el pots trobar més cluc que l'elemental i burro, que en el fons és el mateix. Bé que depèn molt del deix en què ho dius i ho deixes dit. I aquí el pobre, poca pena, que passa el vers i l'empenya, et salva un gravet de seny perquè vol aclarir que dels cents i mils de poemes que es dediquen a la mort com si fos el retall d'hort que hem cultivat des de sempre, de fet, cap no diu mai res. I els dels anys que em moriré tampoc no m'entren gens bé. Quan, presumint de morir, aprofiten i t'expliquen la vida amb pèls i senyals banals, banals i benals. Mentre que els que s'ubiquegen perquè tot és tan fugaç que poc et quedarà res, només cal dir-vos i què. I saltem al punt segur. Perquè és que tant se'ns en dona de si d'aquí 100.000 anys els nostres ossos seran àngels o bé puríssims neutrins que ara hi són i ara no hi són. Ara en sec, apareixent, a circular. Aquí vaig agafar la teoria d'aquesta dels físics com si aquestes partícules es diuen neutrins en comptes de viure una vida seguida. Visquessin un tros ara aquí, un tros ara fa un milió d'anys, un tros... Puríssims neutrins que ara hi són i ara no hi són. Ara en sec, apareixent, a circular feliçment en qualsevol cap del món i ara es comença de cop i volta. I doncs m'ho imagino com un viure discontinu. D'ara faig el vol aquí, ben endins d'aquesta estrella tan brillant de la Matera. Aquí hi ha un asterisc amb una nota, la Matera, Sirius, és el nom popular de l'estrella Sirius, en català, la Matera. Ara faig el vol aquí, ben endins d'aquesta estrella tan brillant de la Matera, i ara mil anys llum enrere, relliscant pel ciclotró per aplicar-li un ullet a una física suïssa que encara no sap si emplissa, però ja em vol fer la foto. I ara anar-me a navallar la taràntula a l'orgia inacabable del dia just abans del gran patam. Gran patam, en anglès diu Big Bang. Anar-me a navallar la taràntula a l'orgia inacabable del dia just abans del gran patam, que ni sap com va acabar, perquè fou tan sense trava que ningú se'n recordava l'endemà de res. I l'únic segur fou que abans de caure, algú segur que posà el despertador. Es va disparar i en despertar-nos vàrem veure que ja eren 3/4 repicats de 0,000 i en total 42 zeros i al final un 1 del primer segon. I tots vam quedar bastant capcots d'entendre que en el moment resplendent del patapam, de tanta gresca que fèrem, podem ben dir que no hi érem, ni nosaltres ni ningú, a la gran pila de greix, de folla eufòrica, eufòria, sense ni fil de memòria, on tots érem a fi d'acte, que és com dir que l'esperit, aquell vespre del gran què, va abandonar la matèria i la va deixar sola. Durant un temps, en segons, d'uns 10 elevat a menys 43, però prenys la va deixar
com després ella ho notà en despertar-se, que tots els seus electrons i quarks i pius i fotons de tant en tant es despisten una mica del camí determinat, si els hi ve de gust o bé si convé i si els hi sembla que va bé per anar construint amb partícules i prou de matèria que es mou sempre enèrgica i activa una estructura que encàpiga l'esperit, que porta amb ell la moral a flor de pell. I aquesta ens ve, doncs, directa dels fotonots de la llum i de l'alegre planxèria dels remolins de matèria que no paren d'agafar-se energies i donar-se'n. I és que els electrons ens han encolomat o ens estan traspassant ara a nosaltres la responsabilitat greu del govern de la nau de l'univers per la frau perillosa que s'acosta sense un mal senyal de port i amb molts senyals de sobre. Justament ara, que a sobre ens hem quedat sense mistos, ni gas, ni electricitat, ni paper de diari, ni aspirina, ni pensari. I l'únic punt de suport per fer girar la baldufa és la moral i l'antena n'és el sentit de la pena que sabem, perquè sabem que una partícula alegre ho sento tot i mossega cada alenada i aplega a tot arreu. I xiquets, heu de saber que d'aquest plaer sorgeix i se sent en son daltabaix cruent el del Ca de la Matera. El Ca de la Matera és un nom de l'estrella Sirius. Com el dels altres estels i estrelles, que hi ha de tot, aquí al damunt, i se'm fot de sobte la vista als dits quan veig la mestressa antiga com es presenta i com surt davant l'esquerda del mur, retallant-se contra un cel on entre mil anys de llum brillant tremola una estrella, que deu ser Sirius. Però encara brilla més ella i encara ve de més lluny, si ve dels temps ja filats pels infinits d'entremig del seu i del meu trepig, inscrits amb arrel matèrica, i no sols de la genètica del joc de jocs dels genomes que ens constitueixen homes, ens també del compartir les elementals partícules del món palpable i del mas i dels estels i del traç que deixa el més fugisser. I és que el segon 0000001 s'hi endevinava, segur, en l'esverament dels àtoms, un seny privat de prenyada, quan per veure si els neutrins ja busquen els romanins des dels meus ulls i ja els troben en un esborac d'un mur just quan s'hi planta al davant aquesta dona plantant cara al continuarà. Aquí acaba la primera part. Llavors, abans de començar la segona, hi ha una moraleta que com si sortís del poema i digués: esperem, però, per ara, que els llumins i la gasofa i l'alè que filosofa no s'acabin. Perquè totes les altres coses que diu aquest verset a cobert es van complir a l'obert. I si vols saber-ne més, vine a la era del parer, quan el mas llampat a rai, fent ensopegar l'espai, sigui el nus que el lliga el temps. Fent ensopegar l'espai, sigui el nus que el lliga el temps. Sigui el nus que el... Aquí hi ha una variant que no s'ha pogut fer mai.